avui presentar una nova edició del Trofeu Ciutat de Palma, memorial també d'en Xavier Bonnín. I és també per al món del ciclisme de les Illes Balears l'inici de la temporada. No? Jo crec que aquest trofeu, que ja any rere any pues, va consolidant el seu prestigi, també ens ajuda a fer un homenatge a lo que són els petits organitzadors, aquelles persones com en Sebastià Montaner, com en Xavier Bonnín i tant d'altres, que gràcies a la seva afició són capaços després de crear un calendari atractiu per tots els aficionats. No? Per tant, més enllà, evidentment, d'aquest esdeveniment, avui començam la temporada ciclista a les Illes Balears, un any més gràcies a l'empenta del Sebastià, gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament de Palma i altres importants col·laboradors que fan possible aquest esdeveniment. Per tant, aprofitar aquesta presentació per convidar a tots els ciclistes, a tots els aficionats, a que puguin atracar-se en el Velòdrom Illes Balears a gaudir un any més del ciclisme en pista, l'essència del ciclisme. Gràcies. Ja a més me queda donar les gràcies de sons de trofeus Ciutat de Palma, dels col·laboradors que ens han ajudat per poder-ho fer, Palma Arena, Ajuntament de Palma i els privats que tenim, i animar a la gent que pugui venir. Vull dir que tant espectadors com corredors, perquè corredors fins avui vespre a les 12 se poden estar apuntant, i els espectadors també m'agradaria, si pot ser, que hi hagués un ambient guapo per disfrutar un diumenge de matí de ciclisme. Res més. Moltes gràcies a tots. Fernando ja ho ha dit tot, més o menys no queda més que repetir, que convidar a tothom en aquesta 11a edició d'aquest trofeu Ciutat de Palma de ciclisme en pista, una prova molt consolidada que comptarà amb la participació d'un centenar de ciclistes de tots els clubs de Mallorca i també a nivell nacional. Un any més, per segon any, en homenatge a Xavier Bonnín, una persona molt, un referent de l'esport, un referent del ciclisme. I ja dic, lo important és que venguin tots, que segurament gaudiran moltíssim de ciclisme d'altíssim nivell, i convidar tothom que vengui a veure i animar els ciclistes. Moltíssimes gràcies.